Estem a la classe de psico, que és la primera vegada que baixem. Tenim els amarets tan grans, que també han vingut. Vale? Mira, aquí ens hem tret les sabates. Ho veieu que ens hem tret les sabates? I aquí mirem què podem jugar. Tenim matalassos, tenim aquesta rampa, que podem pujar per sobre i tirar-nos per aquí. Tenim el cub, perquè es puguin amagar. Tenim aquesta altra banqueta aquí. I després tenim tots aquests matalassos per fer construccions, tenim un pont. Voleu jugar una miqueta? Dos. I... tres. Qui vol anar a jugar? Anem a jugar? Doncs va, som-hi. Veniu, veniu. A veure qui vol passar per la rampa. El Noah vol venir? Molt bé. La tenim també? Sí, sí, veniu, veniu. Podeu venir. Thank you.
A jugar amb tots aquests coixins i les rampes. Ens hem passat superbé, eh? A que sí? Doncs ara, per acabar, Sico, cantarem una cançó. I dirà... Mira, que és així. Tip, pip, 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 tap. Tip, pip, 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 tap. Estem tots a la rotllana. Tip, pip, pip, tap. Tip, pip, pip, tap. La Sico ja s'ha acabat. Molt bé! Us ha agradat? Doncs la setmana que ve tornarem a baixar. D'acord?